De la pila de prop de 60 quilos de brossa que els bussejadors van retirar del fons marí de Calella hi sobresortia una bateria de cotxe, un residu que fins ara mai s'havia trobat a la ciutat durant les neteges periòdiques que organitza el BAMMA. Llaunes, ploms i cordes emplomades eren la resta de deixalles que, o bé des d'embarcacions o bé a través de les rieres, han arribat al mar. Les neteges serveixen per extreure el que és perjudicial, encara que alguns éssers marins ho hagin colonitzat ja com a hàbitat. Si el material residual no és perillós i els animals o plantes ja ho utilitzen per viure-hi, no es retira. Quan es fa una neteja del fons marí d'aquestes, el que s'ha de treure sempre és el que és tòxic, el que no hauria d'estar dintre mar. Llavors és el que es treu, diguéssim. Si és vidre i està colonitzat, pràcticament es respecta, es deixa mar, però tot el que és tòxic i així és tot el que es treu. Les immersions per netejar el fons marí van començar-se a fer a Calella i han anat creixent, fent-se altres poblacions del nord de la comarca amb submarinistes vinguts d'arreu del país. Aquí, a Calella, eren unes 55 persones entre muntadors i submarinistes, alguns d'ells vinguts d'Osona. La crisi, però, també ha afectat el nombre de neteges. Fins ara, els voluntaris actuaven gràcies a un conveni amb l'entitat financera CAM, però aquest any depenen de la Generalitat de Catalunya. La Generalitat ja va entrar amb nosaltres a fer les neteges del fons marí, ja hi va entrar l'any passat, ja ho van fer-ho de mà de la Generalitat. Per això també ens hem hagut d'adaptar amb una sèrie de coses que abans no ho teníem. I llavors la Generalitat també ens ha donat una cobertura que ha valgut la pena, com també l'entitat, el BAMMA, està dintre un programa de la Generalitat de medi ambient sostenible. Això ha sigut un reconeixement que ha tingut l'entitat que ha valgut la pena. El BAMMA també va estar repartint unes guies editades per la Generalitat a tota la comarca del Maresme.